sempre aportar les coses al dia. Jo crec que és el més important. Si manen deures per la setmana que ve, però tu els pots fer ara, fes-los ara, perquè després potser la setmana que ve tens un examen. I així, durant tot el curs i quan és la CL, ja, és que ja ho has estudiat tot, ja ho saps tot. Realment només has de repassar una miqueta i no preocupar-te, més que res. Bueno, la més alta han estat els 10, no? Biologia, química, història, anglès i me sembla que ja està. I després la més fluixeta va ser física, vaig treure un 8, però tot i així va ser millor del que pensava quan vaig sortir de l'examen, que va ser una miqueta el que més, ups, però tot i així molt, molt bé, molt contenta. Bueno, jo esperava estar bé, una bona nota i alta, però no sabia que seria la millor. No, tampoc no havia mirat mai què van treure l'any passat la millor nota, no m'ho havia preguntat. Però encara així vaig quedar, uau, jo estava mirant Juego de Tronos al llit allí amb la meva mare i quan la van trucar va ser com, uau. Vull fer doble grau de bioquímica i biotecnologia. I després m'agradaria anar doncs, fora, als Estats Units o on fos, si pot ser un altre lloc, i allà fer química forense. El judo m'agrada moltíssim, ho passo molt bé i realment també t'ajuda a concentrar-te, a relaxar-te quan estàs més ja una miqueta saturat d'estudiar, de treballar. I bé, és que m'ho passo molt bé jo entrenant. I després aquest any he fet anglès, també m'ha agradat, va començar a ser una miqueta dur i m'ha agradat molt, m'ha passat molt bé.